que Estudis Saguntini siguen possiblement el projecte més engrescador, crec jo, i referent en l'aprenentatge i la difusió de la cultura clàssica. Així que molt agraïts a tots els que avui esteu així, els que vindreu al llarg d'esta setmana, tant als tallers com a les obres de teatre que van començar a les 12 en el Teatre Romà. I això és una moguda impressionant, en la qual vos convidem a gaudir-la, a dependre i disfrutar a tope. En este cas, dice la paraula a Germán, que és el nou president de l'Associació de Lúderes d'Ísquere, professor de clàssiques, que de fet porten i complim avui una data important, 25 anys ja, 25 anys des que se va fer el primer taller i s'ha consolidat en la Domus Aèria i tenim tota esta festa, no? Que és una festa educativa, a més, que ens omple d'orgull perquè complementa o és fonamental per a la nostra ciutat educadora. Aleshores, Germán. Hola a todos y a todas, bienvenidos y bienvenidas a los Ludis Saguntini 2023. Desde Lúderes d'Ísquere solo tenemos que agradecimientos a todos aquellos que nos ayudan, nos apoyan, empezando por el Ayuntamiento, Consellería, sobre todo los patrocinadores, Sagás, Autoridad Portuaria, que tenemos por aquí, la FAR, Fertiberia, y sería, bueno, pues seguramente me olvidaré alguno, pero sobre todo dar las gracias a los talleristas, a la cantidad de monitores que están haciendo esto hoy posible y todo lo que vendrá durante toda la semana. Y recordar, como ha dicho Manuel, que estamos en el 25 aniversario, el primer taller que fue creado y comenzado por nuestro gran compañero y amigo Enrique Martínez Cosén, que también estará por ahí, ¿vale? Y bueno, comentar que volvemos a normalidad después de una pandemia. Ha sido un gran esfuerzo otra vez a colocar todo como anteriormente se venía haciendo, y aún así sí estamos, hay cosas que todavía vamos puliendo e iremos trabajando. Así es que poco a poco queremos volver a esos Ludi de antes de la pandemia. Y nada, simplemente desearos una feliz semana, que disfrutéis, que aprendáis mucho y tal, a la fiesta de la cultura clásica y todo por la cultura clásica. Muchas gracias. Enrique está por allí, voy a saludar. Doy la palabra al secretario económico, Chimo López. Bon dia. Dia que el que toca es refire a l'aula didàctica que tenim de manera permanent en aquesta ciutat. Aquesta ciutat que, com sabeu, és, més enllà de que se reconega formalment, la capital de la romanitat en el nostre país. Això es despleguen un seguit d'activitats al llarg de l'any i jo crec que la més important, o de les més importants, són els Ludis Saguntini, que una vegada més omplin les estar de tallers, d'activitats i de teatre. Sabeu? No d'educació. I venia a pensar que els Ludis Saguntini són els que culturalment treballem comú. I és que al final Sagunt és veritat que és un referent patrimonial. A veure. No vaig a repetir tot el que ja he dit. No, deia que Sagunt és d'aquests llocs, els Ludis Saguntini són d'aquests moments en els que cultura i educació treballem de la mà. Moltes vegades sabeu que les coses, la separació entre departaments fa que les coses no funcionen com ens agradaria, però jo crec que aquestes iniciatives són les que posen de manifest que cultura i educació són dos cares de la mateixa moneda. I al final el patrimoni és una cosa que moltes vegades relacionem amb el turisme, amb l'activitat econòmica, etc. Però el patrimoni, que és una cosa que aquesta ciutat té moltíssim, el patrimoni sobretot serveix per a educar. El patrimoni és un instrument d'aprenentatge, és un instrument amb el qual conèixer la nostra història com a poble i com a hereus de la civilització grega i romana. I per tant,
jo crec que iniciatives com aquesta que fan que el patrimoni es convertisca en un instrument didàctic de primer ordre, crec que són fonamentals per a que la gent més jove, els xiquets i les xiquetes, aprenguen d'on venim, aprenguen a valorar allò que tenim, aprenguen a valorar aquest patrimoni monumental magnífic i també el patrimoni literari heretat de l'antiguitat grega i romana i que en tot això construïm una societat un poquet, si pot ser, més justa. Jo crec que si els Ludi Saguntini contribueixen a això, a que les generacions futures siguin més respectuoses amb el nostre patrimoni i tinguin més estima i siguin ciutadanes i ciutadans més lliures i més crítics, jo crec que l'objectiu estarà complit. Així que moltes gràcies i de nou, enhorabona de veritat a l'organització. Gràcies. Pareix que el micro també té carinyo i si l'agarrem en la mà funciona millor, així que res. Me toca a mi fer la cloenda, com a alcalde de Sagunt, donar les gràcies a totes les parts que estem així involucrades perquè aquest és un gran projecte col·lectiu. Ho diria José Manuel, tenim associacions, tenim a la Generalitat, tenim el CEFIRE, tenim empreses. Al cap i a la fi, la ciutadania ha donat resposta. També donar les gràcies a la Universitat de València, que cada volta s'implica més i cada volta té més voluntaris que ens ajuden a arribar més lluny. Aquest és un projecte que, com bé deia el secretari autonòmic, com bé deia Ximo, òbviament té una component turística innegable. Avui estem veient la quantitat de persones que venen al nostre municipi i això és positiu per al comerç local i per a persones que ens coneguen i que el dia de demà també tornen, per suposat. Però el centre d'aquesta gran activitat és la didàctica, és la innovació didàctica. Parlem d'innovació moltes voltes i pareix que sempre parlem d'indústria, que parlem de màquines, que parlem de ciència, que òbviament també hi ha moltíssim que fer també en innovació didàctica i anar més lluny sobre com formar els ciutadans i ciutadanes del futur. Com formar-les en coneixements, però també en valors. I de tot això, avui anem a viure uns dies excepcionals. En gent com Quique, que el tenim allí, que va posar la primera pedra i molts, siguent joves, vinguérem així a acompanyar-lo en allò que pareixia una aventura loca i que avui ja és una experiència consolidada de futur. El llatí i el grec, mal cridades llengües mortes, demostren estos dies que estan molt vives i que no només estan molt vives, sinó que formen part de la nostra identitat com a poble i han de continuar sent-ho. D'aquest sentiment de pertinença que ha de dur-nos a cuidar més el nostre patrimoni material, però també l'immaterial, un aspecte del qual parlarem molt aquests dies, de la mà també del teatre, de la mà de la cultura, indissociablement lligada a l'educació en estos Ludi Saguntini. Així que, per part de l'Ajuntament, moltíssimes gràcies a tots i totes, a disfrutar i que comencen els Ludi Saguntini. Incipient Ludi Saguntini.